el programa PON, aquestes empreses que nosaltres busquem, parteixen de la idea de la seva motivació. No? És a dir, jo tinc una il·lusió, jo tinc ganes de ser mecànic, o jo vull ser perruquer, o jo vull ser cuiner, o jo vull, en funció, o vull estar en una fàbrica, en funció de les seves habilitats, de les seves capacitats i de la seva motivació, busquem un entorn de pràctiques. Per tant, ens serveix qualsevol entorn de pràctiques que pugui haver-hi. És a dir, llavors busquem sempre la col·laboració de les empreses, que el que s'ha de dir és que sempre ha sigut, des de tot aquest temps que portem, és molt positiu, i han estat molt obertes a oferir-nos aquest espai. Val? És a partir d'aquestes pràctiques que ells fan una activitat real de feina, val? I es troben amb companys reals, amb caps que són reals també, i no són educadors ni companys de la classe, no? Si ens trobem amb una realitat que és l'exemple clar, per exemple, ara és la que ens hem trobat amb Roma Amiga, que hi hem posat una noia a fer pràctiques a la botiga. Aquesta noia estarà fent tasques de dependenta amb una persona que és la seva cap i fent les mateixes tasques que faria qualsevol altra dependenta, no? Al portar poc temps a PON encara no m'he planejat gaire què vull treballar, però, no sé, per exemple, una fàbrica que no sigui molt exigent, per exemple, ja, això anem pensant, que potser falta un any o dos perquè jo pugui treballar. Perquè sí que una mica esperem el seu millor moment, val? Anem esperant, tenim un marge de temps interessant. Un any, com a mínim, no? Depenent de cada un d'ells, podem incorporar-los en pràctiques pues, el primer any o els anys posteriors, però sobretot va en funció de com els veiem nosaltres de preparats. Val? Per què? Perquè l'objectiu final és que l'experiència sigui positiva entre l'empresa i ells, no? i que surtin satisfets d'aquesta experiència. Per tant, fins que no veiem que hi ha una sèrie de coses que les treballem gràcies a aquests tallers que tenim allà, nosaltres veiem la seva actitud pel treball, les seves habilitats, la seva predisposició a seguir les normes, tot això, quan veiem que l'estan ben consolidats amb aquest tema, és quan els hi proposem unes pràctiques, que moltes vegades parteixen de la seva pròpia motivació, o nosaltres que els hi proposem, mira, hòstia, i això què et sembla? I llavors, com que parlem molt, no? Sí. És una de les coses que fem més, eh? Parlar. Sí, parlar.